Que comença la Lliga i un mite del mallorquinisme com és Miquel Àngel Nadal ens ha contat avui què espera de l'equip que entrena Luis García Plaza en aquest nou any a segona divisió. Creu que no té l'obligació de pujar, però considera que aquesta temporada és la millor per al Manco intentar-ho. Bueno, obligat. És un recient descendir, la segona és complicada i naturalment l'any millor per descendir és ser el primer, on pot tenir més pressupost i jo crec que el Mallorca surt amb un avantatge per la segona és complicada.